Enguany avui volem posar en valor l'amor en el sentit més ampli del comerç. Parlo de les vostres botigues, dels treballadors, dels consumidors que hi participen. A Comertia tenim la voluntat de ser el referent i ser el líder del comerç a Catalunya. Comertia compta avui en dia amb uns 60 socis que representen més de 160 marques comercials. Les empreses associades a Comertia sumen una facturació global per l'any 2024 de més de 10.000 milions d'euros, que venen a representar més del 3% del PIB català i un 0,6% del PIB espanyol. Hi treballen més de 32.000 persones i tenim més de 33.200 establiments. Al final nuestras tiendas intentamos que en ellas pasen cosas, gracias a ello estamos muy relacionados y en constante comunicación tanto el equipo de brand como el equipo de PR para que sucedan estas cosas. No solo es un punto transaccional, sinó és un punto d'encuentro, és donde se viene a socialitzar. La meva mare s'adona això de que les seves clientes de tota la vida tenen filles adolescents. Li van dir, vale, posarem el nom de la gossa en aquesta botiga i canviem el concepte i fem els primers jerseis que posa Brownie aquí. Aquests jerseis es van vendre molt bé a tots els col·les de per aquí la vora y así va a comenzar. Yo creo que ese respeto y ese servicio también que hemos estado hablando desde el producto que creamos hasta el trato al cliente. Yo creo que esa es la forma de enamorar y no hay mejor sitio que la tienda física, claramente. Digue'm 3 valors que t'han acompanyat sempre. La perseverança és important, l'humilitat, no pensar-te mai que ho has fet bé i després el deixar-te dur per la imaginació, no dir, ai, poder ara no ho trobaran bé, tu tira i després ja en parlarem. Jo tenia una altra professió de la que m'havia preparat molt, havia estat estudiant molt i venia d'una saga, a més de farmacèutics de tot allà del territori de la Costa Brava. I bé, gràcies a l'ajuda de molts àngels de la guarda que em van ajudar i em van ensenyar a estimar aquest ofici, que és l'ofici de l'hostaleria, que jo sempre dic que és la indústria de la felicitat. Els meus amics de que vam compartir ja bé, em diuen, tu quan eres petit, on feies 5è, 6è de bàsica, deies que algun dia hi hauria camions d'ametller per les carreteres. Tot el que es dona al món de l'empresa es dona amb el restaurant. El restaurant, no conec un negoci que pugui ser més xulo que un restaurant. Valoreu la vida, valoreu els que us acompanyen, però sobretot, jo sempre dic, treballeu de forma horitzontal que ens faci aconseguir els nostres objectius i que aquells que ens mirin es vulguin emmirallar en nosaltres.